Abans de que comenci, volem que vos vestiu una miqueta, per així anar fer-ho més divertit. Quin porro, una miqueta. No more tequila, no. Así, yeah, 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 yeah. Bon dia i benvinguts a la festa del Mocim! Però què elegant va vostè, senyoreta. Sí, és que avui m'he ficat de punta en blanc, perquè avui és un dia molt, molt especial. Anem a fer l'última cim de la temporada i, a més, en directe amb un públic meravellós. Així que, senyors i senyores, xiquets i xiquetes, no tinguen vergonya a les càmeres i aprofiten qualsevol moment per a formar part d'aquest programa memorable, històric, apassionant, emocionant, excitant. I sense més dilació, comencem! Bé, durant les tres últimes temporades hem eixit al carrer i hem demanat a la gent sobre infinitat d'assumptes. Hem parlat de temes que estan a l'ordre del dia i que interessen molt a la gent. Hem parlat de retallades, de cultura, de desigualtats, d'ecologia... I avui anem a parlar de... cinema! Sí, per favor, que passen els nostres experts! Miranda i Júlia! La-la-la-la! La-la-la-la! Així estic bé? Ai? Estem així al cim i anem a entrevistar a la gent sobre el cinema. A tu t'agrada el cinema? A mi m'agrada el cinema. Però tu veus pel·lícules a internet o vas al cinema? Ni una cosa ni una altra. No tinc temps. En estos nanos, impossible. I t'agradaria ser actor? Bueno, no sé, estaria interessant. I algú de si vol ser actor o actriu? No? Imagina't que hi ha un cometa que va aterrar a la Terra i tu tens que cridar al president i li tens que dir tranquil, jo m'encarregue, però amb força i això a la càmera, val? Hola, Mariano. Mira, n'hi ha un problema. Tenim un altre problema, que és que ve un cometa des de l'espai superperillós que pot xocar contra la Terra. Però tranquil, tranquil, perquè si he d'esperar a que tu facis, bueno, explotem tots. Així que ja m'encarregué jo, ¿vale? Salut, salutacions. Tu, que vas vestida de novia, a tu t'agradaria ser actriu? No. No. Me fa vergonya. A vergonya crear ronya. Com es diu? Com es diu qui? Tu. Ah, Álvar. Selfie. A veure, tens que dir-me una altra frase, val? Imagina't que estàs a l'espai i estàs flotant, flotant i necessites avisar a la gent de la Terra. Què diries? A la càmera i ben fort. ¡Eh! ¡Yeah! ¡Que sí, que sí! ¡Vos avise! ¿Avisarlos de qué? De que estàs flotant i que no tens... Pues no els avisaria. Me quedaría allí flotant jo a soles. Imagina que portes un cartell ahí que posa dona'm una palmadeta al cul. Què faries? No faria res. Esperaria que me la donaren. Un aplaudiment. I així acabem la nostra entrevista de Benicarrem. I ara, què passen uns altres? Molt interessant l'entrevista. Gràcies, Miranda i Júlia. Bé, que el ritme no pare, perquè seguim amb Mix Maclet. Avui tenim un convidat molt especial qui va delectar-nos amb la seva actuació. Un fort aplaudiment per a Minimac! Buenos días. A ver, me han puesto esto un poco bajito. Lo han hecho adrede, sabían que... Bueno, yo vengo a hacer el juego de la botella, ¿eh? Yo cuando digo el juego de la botella, la gente aplaude ya directamente, porque ya saben que... No, porque la gente,
La gente que me ve ya me conoce y dice, claro, el juego de la botella es buenísimo. Consiste en una botella, una bolsa, metemos la botella dentro, damos un chasquido y la botella desaparece. No. Pero damos un chasquido y la botella vuelve a aparecer. Es impresionante, ¿verdad? Yo lo sé. No os gusta, ¿verdad? Bueno, da igual, tengo otro, tengo más, no os preocupéis. Que si no me lo creo, de verdad. Venía a hacer un juego y es por el que yo he venido. Y era el escapismo con cuerdas. ¿Puedo contar con alguno de los...? ¿Sí? ¿Me podéis ayudar dos personas fuertes, por favor? Mario Bros y tú, venga, venir. Un aplauso para ella, por favor. Bien, ¿cómo os llamáis? ¿Guillem? Mar. Guillem, Mar, se me va a olvidar vuestro nombre, lo siento ya. ¿Qué vamos a hacer? Vamos a hacer un escapismo con cuerdas. ¿Y qué es eso? Es cuando el mago se ata con cuerdas o con cadenas y en cosa de segundos se desata. Quiero que inspeccionemos que la cuerda es normal. Estirar, Mar y Guillem, estirad. Bien, bueno, estirad lo que podáis. Guillem, ¿es una chaqueta normal? ¿Normal? Sí. Déjala ahí. Muy bien, dóblamela más. Perfecto. Bien, vamos. Guillem, tranquilo, va, que no pasa nada, venga. Guillem, ya, déjalo, vamos a hacer el juego ya en sí. Porque se van a pensar que yo no quiero atarme, ¿no? Mar, quiero que tú inspecciones que el nudo es normal. De hecho, ¿quieres hacer tú el nudo? Venga. Ahí, perfecto. Estira. Mar, no cabe ninguna duda de que el nudo es normal, lo has hecho tú. ¿Está ahí? ¿Lo veis todos? Ahora lo que vamos a hacer es usar la chaqueta. Guillem, perdón. Quiero que cojas ahí y estires de la cuerda. Estira. Comprobamos que es la misma cuerda, que no la hemos cambiado por otra en el recorrido de la manga. Y cogemos una cuerda cada uno. La otra la soltamos. Hacemos un último nudo aquí en medio. Ahí, coged e igualad. Perfecto. Ahora viene lo bueno. Lo que va a pasar... Bueno, no, nunca sé lo que va a pasar porque hay dos versiones del juego. Está la que sale bien y la que sale mal. La que sale bien, ellos dos estiran, yo me suelto, todo el mundo grita, guapo, tío, bueno, yo gracias, me voy, ¿no? Ahí termina el espectáculo mío. Y si sale mal, ellos dos estirarán y, bueno, mi cabeza se separará de mi cuerpo, yendo disparada hacia alguien del público, esa persona del público, que por favor, que la coja, que no caiga en el suelo. Yo me la pondré y, bueno, me iré corriendo a urgencias, pero esto sigue, estamos en directo, hay que seguir, esto no puede parar así por una cabeza, ¿no? Muy importante que no lo hagáis en casa, ¿eh? No quiero ser un mal ejemplo para nadie. No quiero ser un ejemplo, de hecho. Quiero que estiréis fuerte. Bien. 3, 2. Decía... No, se me olvidó decir... Lo he dicho, ¿no? Lo de que no lo hagáis en casa... Ah, sí, lo he dicho. Perdón. No quiero poner nerviosos, ¿eh? No estéis nerviosos, tranquilos. Venga. Sí, tranquilos, ¿eh? Solo me ha salido una vez mal y es la segunda vez que lo hago. No tiene por qué pasar nada, ¿eh? Tranquilos. Venga, vamos ahí. 3, 2, 1, ya. Estiramos, fuerte. Gracias. Muchas gracias a los dos. Hasta aquí mi pequeño granito de arena que podía aportar al programa. No se embacha, señor Minimac. Que les nostres periodistes professionals desitgen fer-li algunes preguntes. Què va dir la teua mare quan li vas dir que volies ser artista? Me va tirar de casa i no va dir res. Va reaccionar molt bé, em va ajudar molt i no res. Ara sol és que vinc al trastero, però el demés tot normal, molt normal. Quines reaccions esperes del teu públic? Del meu públic? Bueno, les que heu vist, sonrises, rises, aplaudiments, que se divertisquen. Conta'ns alguna anècdota graciosa o vergonyosa que t'hagi passat a l'espectacle. Mira, una vegada, jo me'n recordo, en el meu primer espectacle, me va passar una cosa horrorosa que va ser que, no sé per què, ara no me'n recordo, estava fent globoflexia i es va quedar un xicle meu, no sé per què jo portava un xicle, a un dels globs que estava fent pegat. I va ser espantós per a mi, va ser un segonet espantós. Moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies, Marina i Maria, i gràcies, senyor Minimac, per haver vingut a aquesta gala tan especial. Bé, ja s'apropa la recta final del programa i avui
Volíem acabar menejant una mica l'esquelet amb la nostra secció del Simaclet. Secció en la que donem a conèixer totes les notícies relacionades en el Centre Instructiu Musical de Benimaclet. Avui comptem en l'actuació d'uns músics fantàstics. Disculpen, senyors, però sembla que... Diferències. Dos. Hola. ¿Qué pasa? ¡Ay, dímelo! Te están cuidando. ¿Quién eres? Yo soy el teu padre y el que me estás enseñando. ¿Sí? ¿Dónde estás? ¿Habían quedado fa mitja hora? Ya, claro. ¡Ostras! ¡Espera un momento! En blanc i negre havies dit, no? Ja. Yeah. M'ho he passat molt bé. Jo també. La pel·lícula ha estat genial. Jo me'n tinc a anar. Però abriga, que està plovent molt. Plovent? Però si fa un dia meravellós. Ayer preciosa. I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feel, and I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark. Molt bona feina, Macaroni. Som plodiats d'aquesta cançó. Quin sentit té cantar-nos la pluja? Pots constipar-te. Estem contents? Estem contents. No estem contents. Sayonara, baby. ¿Qué
pasa? Dins de 50 anys les noves tecnologies intentaran dominar el món. El teu fill és la nostra única esperança. I tu qui eres? Soc un Nokia 3310 enviat per tu mateixa del futur i enviat així per a protegir-te. Ara tenim que anar-nos en... Que esteu enganxats tot el dia, que estic parlant-vos. Sí, sí, espera un moment. I el meu mòbil? No sé. Se suposa que estem lluitant contra les màquines i vosaltres esteu ahí tot el dia enganxats. Sí, ja està, pot continuar. No, no. En ocasions veig horts. Perdó. Toma 10! En ocasions veig torts. Morts, és morts. Aleshores tinc a dir flors. En ocasions veig... Perdó. Mira, estic farta, no és ni flors, ni horts, ni torts. És morts! 5 minuts de descans. Mal dia per exactament si volies. Però és que... És que em da fins risa, és que no saps dir horts, ni morts, ni res. Que no saps fer res. Però toma bona o toma mala? Una frase, una simple frase. És que a més havia simplificat. I a més no m'escolta res. Aleshores, toma 30, mala. Ui. Què fa tota aquesta gent? Ah, sí que vull a la roda de premsa! I la resta dels actors? Així és que... Bé, moltíssimes gràcies per haver vingut a la nostra roda de premsa! En primer lloc, vull dir que ha sigut tot un honor treballar al món del cinema. Segur que teniu moltes preguntes per fer, no? Qui comença? Si se ho heu passat bé. Sí, molt bé. Ara ens han contractat per a moltíssimes més pel·lícules. Però qui té una pregunta d'un diari? Ningú de l'ABC, de les províncies, del país, no? De les províncies. S'heu plantejat alguna vegada fer-ho en castellà? Soy Diego Arrecins. Primero, enhorabuena por vuestro trabajo. Tenía una pregunta para Terminator. ¿Te ha costado mucho meterte en el papel? ¿Cómo lo has afrontado? Porque primero Terminator y luego Zombie. Te va lo oscuro, ¿no? Comiendo espaguetis. Ajá. Muchas gracias. Hola, buenas. Yo soy del periódico Piti Mini Flauti. Forest, ¿cómo te vas a sentir habiendo de correr tantos kilómetros? ¿Vas a haber de prepararte para algún ejercicio físico? ¿No te vas a cansar? No. Bueno, eso es que estás bien preparado. Yo soy de la revista Fotogramas y he venido en representación y quería hacerles una pregunta a todos estos actores que, en qué se han basado para hacer esta pequeña película. No sé. En todas las películas famosas que han habido prácticamente al cabo de la historia. Y las hemos querido hacer un poco cómicas y juntándolas todas. Yo no soy de ningún periódico ni res, pero es que Darth Vader te has deixat la estrella de la muerte aparcada ahí en un vado y... No, pero si te posen una multa o algo, només voy a dirteu, ¿vale?
com hem pogut representar la secció de Simaclet, va tocar un grup genial que es diu Suro Blau. Un aplaudiment per a ells. Visca! I ara, a ballar! Suro Blau, Suro Blau, Suro, Suro Blau, Suro Blau, Suro Blau, Suro, Suro Blau. Quin és el perquè d'aquest nomet que s'hem posat? Ni ell ni jo ho sabem, ha sigut casualitat. Suro Blau, Suro Blau, Suro, Suro Blau, Suro Blau, Suro Blau, Suro, Suro Blau, Suro Blau, Suro Blau, Suro Blau, Suro Blau, Suro Blau, Suro, Suro Blau. Molt bon dia. Aquí tenim el senyor Pere. Venim els dos des de Llíria, del Conservatori de Llíria. Així teniu a un trompista i així a un pianista. Però quan som uns músics boixos, s'han canviat els instruments. Tots. Per passar-se el més bé possible. I com estem així en família, anem a començar en una cançó molt familiar. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. N'hi ha uns xiquets que li agrada molt ballar. Ah. I, bueno, els més xiquets el igual Joan Petit. Saben qui és. Els un majors, xic molt majo. Sí que sabran qui és. Se diu Joan Petit. El Joan Petit quan balla, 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 balla. I el Joan Petit quan balla, balla amb el dit. Amb el dit, dit, dit. Balla, balla, Joan Petit. I el Joan Petit quan balla, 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 balla. I el Joan Petit quan balla, balla amb el colze. Amb el colze, colze, colze. Amb la mà, mà, mà. Amb el dit, dit, dit. Balla, balla, Joan Petit. Qui sap jugar al Tetris? Sí, haveu jugat al Tetris? Sí. Jo he jugat molt al Tetris. Sempre que tinc que carregar el cotxe, jugo al Tetris. Això com ho posa així, això... És que té molts trastos. Explica-ho, Pere, explica-ho clar. La cançó del Tetris, Tetris Baix, eh? Tetris, Tetris Baix. Tetris Baix. El primer ball és a colps. Podeu botar, podeu agachar-se, podeu alçar-se, però sempre a cops. Següent ball. El següent ball és un ball ràpid, un ball que n'hi ha que ballar botant, com si fóreu conillets. L'últim ball és un ball tranquil·let, un ball que podeu ballar agarrats o soltats, com vulgueu. Anem a fer una demostració, Pere. Anem a fer una demostració. Thank you.
ya está, sí. Molt bé. Ho heu seguit a la perfecció, eh? Preparats? Sí. Moltes gràcies per venir i gaudir amb nosaltres.